de curta, ¿vale? Y ens fem exercicis aquí al parc. L'Àrea de Salut de l'Ajuntament de Vilablareig, a través del DIP Salut, impulsa un any més els itineraris saludables i la pràctica de l'exercici físic al Parc Urbà de Salut. La primera jornada guiada pels itineraris saludables es va realitzar aquest dimecres 2 d'octubre i les pròximes sessions són pel 6 i 27 de novembre. Mentre que les sessions d'exercici físic al Parc Urbà de Salut es realitzen cada dimecres a partir de les 10 del matí. És molt divertit, molt sa i s'ho passem molt bé. Jo animo que la gent gran que vinguin a fer gimnàs, que és molt saludable i va molt bé. Jo també animo a venir a tot, després que l'Ajuntament ens ho fa de franc. Què més volem? Fem exercici i ens ho passem molt bé. Molt avingudes i arribem molt i disfrutem molt. Tenim una professora molt maca. Totes les jornades i activitats són obertes a tothom i gratuïtes. I de fet, si esteu interessats en fer exercici físic a l'aire lliure, disposeu de les màquines del Parc Urbà de Salut els 365 dies de l'any. Per a més informació, podeu consultar el web www.itinerarissaludables.cat. I diguem adeu! I a baix! Sí senyor! Hombre, bravo!